De nou en directe des del Parc Abril Martorell, al centre de convivència, acompanyant a la gent major de Picassent en este final de la segona ruta saludable. Es que eso es mejor porque claro, eso como dice mí. Hola, hola. De hecho el Hola, buenos días. Hola, buen día. ¿Cómo estás, muy guapo? Hola, buen día. Que no. Trau guapos. Algo recollarà encara. Has abandonado, no tendrías que haberlo dejado. Al centre de convivència, la gent major de Picassent, que acaba de finalitzar esta segona ruta saludable organitzada per la regidoria dels majors. Ara, després de l'esforç, toca una bona recompensa, esmorzar, això sí, també saludable. Que van a ver si están estables preparados y ahí se irán a Haz lo que quieren de los viejos, de los mayores, ¿eh? las mesas. Sí, está preparado. Ah, sí, sí.
El año pasado estaba aquí fuera. María José. Escolteu-me, per favor. Escolteu-me, per favor. Anem a servir un desdejuni saludable. En cada taula, vull dir, està preparat tant el comedor com el saló, val? Entren, arrepleguen en la barra el cafè en llet, que anirem donant-los, i ja se senten. En la taula ja tenen el bocadillet de pernil en oli i suc per a compartir. N'hi ha sucs per la taula, vale? Poquet a poquet, per favor, val? N'hi ha per a tots, però poquet a poquet. Acabem d'escoltar Carles Silla, regidor dels Majors, explicant en què consisteix este esmorzar saludable. Recordem que és el final, la recompensa a la segona ruta en la que han participat tota aquesta gent activa. Com deien, activa i en ganes de fer coses que proposa la regidoria dels Majors de Picassent. Ahora que aguante un atrio, ¿no? La chica que está más fuerte. Dos trabajos a la vez. La fotografía de este y yo ¿Puede? Cuidado que quema mucho, ¿eh?
que maco. Ens trobem al Centre de Convivència Vivint amb la gent major de Picassent des de l'OM TV, la celebració de la segona ruta saludable organitzada per la regidoria dels majors després d'este passeig pels carrers de Picassent. Tots i totes les participants han acudit de nou al Centre de Convivència per disfrutar d'este desdejuni i esmorzar saludable. Soy peor que los chiquitos. Què s'ha passat? ¿Cómo está esto? No vull cafè. Pero paseo, pero que aprender. Vale, tira. Ara sí, posem fi a esta retransmissió en directe des de l'OM TV, la web TV de l'Ajuntament de Picassent, que sempre està a la vostra disposició per acostar-vos tot el que ocorre al nostre poble. Recordeu que podeu continuar sintonitzant-nos i veient totes les transmissions a través del canal de YouTube de l'OM TV i, com no, tota la informació i l'actualitat picassentina als diferents canals de l'Ajuntament de Picassent. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.